En surt aquest dijous al vespre a Igualada, quan passades les 9 de la nit, un vehicle s'ha encastat contra la terrassa de l'antiga cafeteria Soler, a l'Avinguda Barcelona. Segons han relatat alguns testimonis dels fets, el conductor del vehicle hauria perdut el control i hauria acabat xocant contra la vegetació que separa la terrassa de la cafeteria de la carretera. En aquell moment hi havia diverses persones a l'espai, però han resultat il·leses. El conductor del turisme, però, ha sigut traslladat a l'Hospital d'Igualada. Fins al lloc dels fets s'hi han desplaçat dues dotacions de bombers i dues més del Servei d'Emergències Mèdiques.